Lluny d'optar per les clàssiques enquestes o entrevistes de camp, en Nagore Tornero es va proposar tot un repte en el seu treball de recerca de segon de batxillerat, escriure un llibre. El resultat és Versos al silenci, un poemari il·lustrat que aborda els trastorns de conducta alimentària en primera persona i amb un objectiu molt clar. Reduir la solitud que se sent i com trencar el mite al final, perquè tenia la sensació que és el que he dit, bàsicament que hi ha molt de mite a les persones, que s'ha de tractar com boges i no mai s'es fica a les sabates de les persones com s'estan sentint, per què estan fent això. Llavors sí, com volia fer sentir a les persones compreses que hi ha una sortida, per això hi ha com el capítol més llarg del llibre parla de recuperació. El llibre està dividit en 3 apartats: preludi, enfonsament i renéixer, fent referència a les diferents etapes d'aquesta mena de malalties i posant èmfasi en la recuperació. Amb l'objectiu principal enfocat a ajudar la gent que experimenta un TCA, el mateix autor es mostra sorprès de la magnitud que ha adoptat el que va començar com un projecte acadèmic. Estic fent una web ara mateix per poder divulgar el que és la malaltia, però també el que és el projecte, com va sorgir tot, però encara no està publicada, però ho estarà aquí poc, l'estic terminant. Llavors també l'estic fent en castellà. O sigui, el que va sorgir com el treball de recerca, que pensava que acabava el treball de recerca, acabava batxillerat i ja, al final és una cosa que segueix avui dia i que espero que durant els següents anys poder seguir. En Nagore Tornero no només ha creat els 52 poemes que apareixen al llibre, sinó també totes les il·lustracions que els acompanyen i fins i tot ha digitalitzat la seva cal·ligrafia per utilitzar-la com a font i transmetre el seu missatge a través de la seva pròpia lletra. Tot plegat en un llibre que recull diverses formes d'expressions artístiques. Està el recurs lingüístic, que és el poema en si, el recurs com més visual de la il·lustració, però al final del llibre hi ha un recull que són les cançons, perquè a mi la música m'ha ajudat molt durant tot el procés i m'estava donant que escrivint estava relacionant cada poema amb una cançó. Llavors vaig decidir, perquè a mi la música m'havia ajudat molt al meu procés, com compartir aquestes cançons que estava relacionant. Versos al silenci està autoeditat i de moment es pot adquirir a la llibreria Can Falguera de Santa Eulàlia de Ronçana o a Amazon, a l'espera de fer-lo arribar a més establiments de proximitat. Mentre espera per saber si ha entrat a la carrera de física, en Nagore ja treballa en un nou llibre d'un gènere diferent que encara no ha volgut revelar.